La nostra varietat és la Chandler, té una facilitat de trencar la closca, de xafar-la en les mans fàcilment. Que això és el que sempre els ha agradat als clients nostres. A part del gra, que és bo, vam començar amb la nou pensant que era un cultiu molt fàcil, però amb els anys vam anar veient que requeria molta tecnificació i un maneig molt diferent del que nosaltres estàvem acostumats. El que donaria un bon gust a la nou és la varietat, el maneig del cultiu i la zona on se produeix. Clar, la nou és un producte viu. Si tu el tens en un lloc sec, correcte, pot aguantar perfectament fins a la propera temporada. Però sempre hi ha la possibilitat que t'agafi humitat i es pugui perdre el producte. Estem treballant en Plus Fresc des de l'any 2010. És una empresa que aposta pel producte de proximitat i també valorem molt la qualitat.